Bona nit. Europa ja no envia missioners als països més desfavorits. Són aquests països els que envien els seus capellans a Europa. És una de les reflexions que ens ofereix avui l'Armand Puig, el degà de la Facultat de Teologia de Catalunya. Reflecteix una de les conseqüències d'una deriva molt significativa, especialment a Catalunya, la falta de vocacions eclesiàstiques locals entre les generacions més joves, amb la consegüent davallada en el nombre de capellans catòlics. Què ha passat? On és el viver de les vocacions? El cert és que l'origen de la majoria de les escasses vocacions juvenils se situa ara entre els sectors més ortodoxos de l'Església. Paradoxalment, els dipositaris de les lectures teològiques més rupturistes s'han envellit. El celibat opcional pot fer més atractiu el sacerdoci catòlic i atreure joves al seminari? Entrem en el debat i busquem on són les vocacions, començant per les més sorprenents, les més precoces. Cada tarda, aquests quatre nois van junts cap al lloc que serà casa seva durant la setmana. Malgrat que són tan petits, són conscients que l'opció que han pres es veu amb estranyesa, que van a contracorrent. El tren els portarà a Vall d'Oreig. Que Déu i Pare Omnipotent, amb sa divina paraula, beneixi aquesta taula i a tots nosaltres. Amén. Pues venga. Viuen interns al Seminari Menor de Terrassa, inaugurat fa poc, i tornen amb els pares al cap de setmana. Mossèn Carles els acompanyarà durant la seva adolescència fins que puguin entrar al Seminari Major, si es consolida el seu desig de ser capellans. Doncs la vida aquí és una sensació molt agradable. A l'estar acompanyat de gent tan, tan bonica, tan agradable, tan bona persona. Bueno, sí, la gent no sap exactament què és això del seminari i pensa que ens diem, oh, germà, no sé quantos, oh. Llavors, no sé, els he d'explicar una miqueta. Abans d'entrar al seminari em va dir, i per què no et cases i tens fills i després et fas mossèn? I jo, no. No, i em va dir, no tens nòvia i així pots disfrutar un rato. I jo, per ser mossèn, et cases amb Déu, no et cases amb una nòvia. A mi em van dir a l'escola, tu, te dutxes allà? I jo digo, sí, hombre, tenemos ducha en la habitación y todo. Y dice, oh, os ducháis y todo, no es como las mujeres aquí es que se tiran cubos de agua. Y yo digo, no. Jo vaig veure com Déu va fer una sèrie de camps a la meva vida, la va canviar per complet, no? I això va ser per mi un... com a senyal, no? També, o sigui, no sé, és molt difícil d'explicar, no? La vida et canvia per complet quan tu estimes a Déu i fas la seva voluntat, és una cosa que t'omple. Pel fet d'estar aquí al seminari no estan prenent una decisió ja que els marqui per sempre. El seminari, i especialment el seminari menor, és el lloc, l'àmbit en el qual se'ls dona creixement en aquesta vocació, si és que la tenen. I aleshores es anirà veient, els anirem ajudant, i si no ho és, doncs com a mínim hauran pogut rebre doncs, tota la formació, tot l'acompanyament que estem segurs que els servirà després per ser uns bons pares de família, uns bons treballadors, doncs, unes bones persones. Quan volien que cantessin els que ens havien deportat, quan demanaven... Als seminaris menors espanyols hi viuen gairebé 1.300 nois, més que seminaristes majors d'edat. Es preparen per l'única professió que en aquests moments té més oferta que demanda. Saps el cotó fluix? No, no sé. El cotó fluix, algodón. I durant un temps, en algunes diòcesis no hi va haver seminari menor. Es va posar tots els esforços en el seminari major. Com deia, a poc a poc s'està recuperant, perquè s'ha vist no només la necessitat, sinó també l'efectivitat d'una formació iniciada ja des d'infants. A Catalunya és una realitat minoritària. La reobertura aquest any del Seminari Menor de Terrassa és part de l'estratègia del bisbat d'aquesta diòcesi. Estan convençuts que suposarà un estímul per les vocacions religioses ara en crisi. Renteu-vos tots les dents, eh? Sí. Bueno, aquí tenim els diners, no pensem que som rics, però... No, eh? Sí. M'ha preguntat si es nota crisi, clar que sí que es nota, sí. Molt. I molt. I
Doncs vosaltres que ho heu comptat més anys. Abans hi havia algun billetet d'aquell grossos, ara no n'hi ha cap. No n'hi ha. Aquí a Can Davant us fèiem això a les 7 del matí, a les 9, a les 11. Ah, com que no tenim capellans, doncs no tenim tantes misses. Ah, va. T'agradeixo molt. Ja voldria jo ajudar-les, però mira que no puc ara. Sí, que hi ha altres necessitats més urgents i tenim avui un dia molt carregat. José Luis Salas és el capellà més jove de la seva diòcesi. Només en un any aquí se n'han jubilat una dotzena. Va arribar del Perú a través d'uns missioners per estudiar en un seminari a Conca i ara està, per dir-ho d'alguna manera, cedit a Vic. Santa Maria, Mare de Déu, pregueu per nosaltres. En una diòcesi amb poca població i molt dispersa, es parla molt sovint de tancar esglésies. Però, de moment, en José Luis es reparteix amb el rector de Ripoll una vintena de parròquies i aquest matí, cada hora i mitja, hola, fa missa en un poble diferent. L'església és universal, no? Com en un principi m'han ordenat com un sacerdot que està disponible, sobretot per les missions, pensant en aquesta universalitat, m'ho oferit. I, doncs, el senyor bisbe, quan jo m'ho oferit, em deia, al matí he fet un enterrament d'un mossèn que s'encarregava de totes aquestes parròquies com vicari i a la tarda ha vingut vostè. Jo crec en la providència. Us el presentem perquè es converteixi per a nosaltres en beguda espiritual. Germans, aneu-vos en pau. Es diu Ismael i ve de Burkina Faso, Ouagadougou, que és Àfrica. I fa 2 anys, més o menys, que està amb nosaltres, és a dir, viu aquí en aquesta parròquia i no s'havia batejat i doncs l'hem preparat per batejar. Doncs ara ens ajuda tots els diumenges a la Santa Missa a fer d'escolar. Passarem per la rectoria de Ripoll perquè tenim que agafar el meu germà que ens ajudarà a fer la missa allà, a fer d'escolar a la missa de Vallfogona. Germanet, com va la cosa? Vas bé? Tenim treball? Sí, mira, sí, ja està. Doncs a mi hauríem d'anar amb molta cura, perquè doncs, si ens treuen els punts estem perduts, però a vegades tenim la tentació, és veritat, d'anar tot corrent. Tinc que començar demanant disculpes per trigar molt. Quan en Jorge s'ordeni, serà el tercer capellà d'aquesta família peruana. Ara estudia al seminari a Barcelona i els caps de setmana ajuda el seu germà. Va arribar fa 2 anys del Perú, de la mà dels mateixos missioners que en José Luis. Aquesta era una congregació missionera, doncs ells me van enviar a Espanya a fer els estudis. Després, per uns problemes que ha ocorrit en la congregació, doncs hem sortit i en Vic ens han donat acollida, no? Europa flaqueja en moltes coses, i en aquesta també. I per tant, nosaltres ara veiem que els missioners europeus ja no van a l'Àfrica, és Àfrica que va a missionar, a fer una presència d'Església a Europa. Això té, evidentment, problemes, perquè hi ha temes culturals de fons, de llengua, de costums, de maneres de fer, de maneres de predicar, d'expressar-se, d'esquemes, diguem-ne, mentals, això hi és. Dels capellans que hi ha en aquest moment a Catalunya, sí que alguns seminaris, alguns bisbats més petits, han fet algunes operacions a portar 7, 8, 10 seminaristes provinents sobretot de Llatinoamèrica, i alguns s'han quedat, alguns han continuat, i en alguns casos puntuals ha funcionat. Ara, com a estratègia general i com a solució a tapar el forat vocacional que hi ha hagut els últims anys, això no ha sigut així. En aquest moment en el qual doncs, hi ha una mancança o un dèficit vocacional, és a dir, que no entren joves al seminari, és quan cal ser més exigent. Perquè, clar, pa per avui fan per demà,
Porque si una persona no tiene realmente vocación y venga, venga, va, endavant, endavant, después las consecuencias pueden ser desastrosas. Y aquí hem de ser súper o hiper, diría yo, curosos. Y no podemos entrar en la falera de dir, venga, números, ¿cuántos seminaristas? Va, com més millor, perquè es vegi que la cosa va tirant. Això seria absolutament erroni. Glòria al Pare i al Fill i a l'Esperit Sant. En Jaume és el vicerrector del Seminari Interdiocesà, on estudia en Jorge. De la vintena de seminaristes, la meitat són estrangers. És el minso relleu d'una església catòlica que, a la majoria dels països d'Occident, té un problema. A més, Catalunya és la segona comunitat de l'Estat en què menys joves es plantegen la vocació religiosa. Avui és un dia excepcional i els seminaristes aniran a dormir tard. Què commemorem avui? El 5-0 al Madrid. Avui? Sí. Avui. Avui és el... Jo avui fa un any estava al canvi. Quina sort. Jo no vaig veure aquell partit. Què dius? Estava corregint exàmens de rally. Jo anava corregint, posava la ràdio, sentia el puyal. Doncs què? Ens estan rifant. Petardo. No podia corregir, tancava. Tornava, intentava corregir. Llavors, un altre petardo. Posava la ràdio, dos, tres. Aquelles notes anaven pujant. És fabulós. Mare de Déu. Mare meva. Nosaltres estem dins del món i per això mateix també, home, no som gent estranya, no som bichos raros, no? Ara sí! Oye. No! Arbi! Ah, pensé que era penal, eh? Oh! Gol! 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 Els aspirants a capellà del Seminari Interdiocesà seran destinats a les diòcesis de comarques, les més rurals. Tots junts van cada dia a estudiar a la Facultat de Teologia. En 20 anys, l'Església catalana ha perdut una quarta part dels seus sacerdots i dos de cada tres passen dels 70 anys. De les causes naturals es poden esperar molts efectes diferents, però amb un miracle, diguéssim, una cosa natural, un ens natural, fa una acció que va més enllà de les seves potencialitats naturals. I per això sorprèn. Si ens sentim cridats a viure doncs, com a preveres, com a sacerdots, exclou altres tipus de viure. Clar, descartem ser, per exemple, pares de família. Descartem doncs, no sé, tenir un projecte de vida doncs, determinat, sinó que ens volem identificar amb el Crist, configurar en el Crist, i això demana viure-ho a fons. O en un moment on està en crisi la fidelitat, doncs home, decisions per tota la vida, crec que és important que les tinguem presents. Quan ens sembla que sense sexe no pots viure, perquè també a vegades hem banalitzat una mica tot el món sexual, quan és quelcom meravellós, eh? És quelcom que pot ser sublim, i tant. Però quan l'hem d'alguna manera banalitzat tant, doncs potser val la pena també doncs que hi hagi exemples, que no tothom hi està cridat això, no? Però nosaltres parlem d'un do a viure'ns de manera cèliba, no? De dir, bueno, d'un compromís per als altres i això no vol dir que siguis un amargat ni que siguis un reprimit, no. El que havia après al seminari com a teologia era una cosa químicament pura i amb la realitat, doncs, és quan venen les trompades i quan veus que allò que químicament pur et pot ajudar, t'ajuda, però que a vegades t'has d'espavilar i allò que semblava que havia de dos i dos són quatre, doncs no eren quatre, eren tres i mig, o sis, o cinc. Jo avui toca ukulele, avui. Cinto va decidir abandonar el ministeri sacerdotal després de 10 anys d'exercir. S'havia enamorat de la que després seria la seva dona, que era monja. Va haver de sol·licitar la dispensa 3 vegades abans que li fos concedida. Van fer un qüestionari perquè ho deixava, que si jo havia tingut desitjos d'aquest. Evident, com tota persona, doncs, hi ha moments de la teva vida que els tens més forts o menys forts, però els tens, i punt. El que digui que no, enganya i s'enganya. Per altre cantó, doncs, també em van dir, bueno, és que els plantejaven si jo havia perdut la fe, si jo havia havia renegat, no. I quan el que quedàvem sorpresos que deia que és que el deixo perquè jo estic predicant el que deia fa una estona, predicant un compromís que jo no sóc capaç de fer-ho i per mi el sacerdoci
és sagrat, i com que és sagrat, ho deixo. Cinto era un capellà convençut de ser-ho, però va xocar amb l'església oficial en el celibat obligatori, una exigència per als sacerdots catòlics de ritu llatí que molts cristians de base i capellans crítics consideren anacrònica. Camí per la vida em tocarà menjar la por. Tot i que no pot consagrar, segueix col·laborant tot el que pot amb la parròquia de Sant Pere de Torelló. A mi m'agradaria, tot i sent casat, tornar-hi, perquè és una cosa que heu vist, que ho sento, i no em faria per res tornar-hi, sí, sense cap dubte. El que passa que estem a anys llum d'això, em sembla. Però sí, no ho dic pas perquè ho vegi anys llum, sinó m'agradaria, molt. Penso que la major part de capellans de la diòcesi crec que haurien de corregir algunes de les seves opinions perquè no són adequades. Com per exemple aquesta del celibat opcional. O com per exemple doncs, que l'Església hauria de permetre que les dones accedissin al sacerdoci. Això vol dir que mai de la vida hi haurà celibat opcional a l'Església Llatina i mai de la vida hi haurà dones capellans a l'Església Catòlica? Jo no ho sé. Jo crec que no. Però bé, si en algun moment l'Església ho decideix i es veu que ha de ser així, doncs ja ho decidirà, no? A la diòcesi de Solsona, de 94 capellans només n'hi ha 20 menors de 70 anys. Entre ells, Xavier Novell, que amb només 42 anys és el bisbe més jove de l'estat espanyol. Les jornades d'avui volen atraure vocacions religioses. Han buscat un personatge amb ganxo que acostuma a aparèixer als mitjans i de llenguatge pròxim al jovent. El pare Joni, un capellà roquer. Començo denunciant una sèrie de coses que podríem dir que clamen al cel, injustícies que estic segur que Déu no vol. Però la crisi de fe i les transformacions socials de les últimes dècades no ho posen fàcil a una església catòlica d'estructures immòbils. Fins d'aquí a 4 anys no s'ordenarà l'únic seminarista que tenen a la diòcesi en aquests moments. Sí que sents que com a de la diòcesi doncs, estàs sol com a seminarista i per tant és com una responsabilitat, sí, i també com veure que de moment el futur és una mica incert. Del Pare, i del Fill, i de l'Esperit Sant. Amén. Els joves d'avui no veuen atractiu el sacerdoci perquè no viuen el que és la vida cristiana. Ni entenen, ni viuen, ni comparteixen la fe i el comportament propi d'un cristià. I per tant, el del ser capellà és una cosa que els queda com molt lluny. I si ho llegeixen des d'unes claus que no són cristianes, evidentment es fixen amb la renúncia a la vida sexual que suposa, la vida, més que la vida sexual, doncs a formar una parella o una família que suposa la vida celibatària. Oficialment confien en que això un dia es pot superar. No? Jo crec que això és insuperable, sincerament. No hem fet mai una anàlisi concreta de la relació que pot tenir l'Església amb un món canviat, diguem, no? Que canvia successivament, no? Diguem, també. No hem fet una anàlisi d'això. No? I llavors es posen a la defensiva, simplement. A la defensiva, tirant pilotes fora, no? I no abordant els problemes. L'historiador Casimir Martí encara té despatx a l'Arxiu Nacional de Catalunya, del qual va ser director. Sempre ha compaginat el sacerdoci amb feines civils i diu que això li ha permès ser independent. Veu els joves que s'ordenen ara com massa oficialistes. Mossèn Casimir no s'ha desvinculat de la parròquia del Gornal. Quan va arribar, als anys 70, aquests carrers eren camps i l'església, un barracó que sempre estava ple. Les coses han canviat, els feligresos són pocs i grans, i ell intenta una proximitat que creu que l'església ha perdut. El problema de la distància de la gent respecte de l'església és un altre problema. No? Nosaltres batallem contra una cosa que no tenim poder per fer res, que és la imatge general de l'església. Els vestits i tota aquesta cosa, això és horrible, això es condiciona completament. No? No, secretament també, però l'estructura vaticana i tot això és un desastre. Casimir forma part d'una generació de capellans molt nombrosa que creuen trair l'esperit d'obertura del Concili Vaticà II i veuen la situació actual com una involució.
La paradoxa és que a l'Església Catòlica els capellans més grans se'ls veu com els més contestataris. Avui hi ha Consell de Redacció a la revista El Pregó, que ell dirigeix. Està format per sacerdots de la seva generació i laics, i la línia és molt crítica amb el bisbat. El d'Urgell, abans de ser bisbe, era subscriptor i continua sent subscriptor i pagant. I pagant la subscripció. Regularment, carai. Però simpaties no en tenim, amb la jerarquia. El de Solsona, sí. I abans amb el bisbe Treserra, es van donar de baixa de la subscripció que rebien al bisbat. Són gent que estan mirant de cara a Roma sempre, saps? No miren la realitat, sinó miren com cada temple amb la gent que els dic i llavors sí que no estan d'acord. Jo sóc un estudiant de filosofia, però sempre m'ha interessat molt el món d'església progressista, he participat molt d'espais cristians, etc. I crec que, doncs, que hi ha d'haver una altra manera d'entendre la relació de l'Església amb la societat, la presència de l'Església en el món. No? El número que preparen coincidirà amb el 50è aniversari del Concili Vaticà II. Suposo que vaig. Des del Concili fins avui hi ha hagut un bloqueig d'un progrés o d'una aplicació, podríem dir, progressiva del que deia el Concili. I bloqueixen el Concili mateix, pràcticament. O sigui, no, diuen que hi ha unes interpretacions que no són correctes. Tots nosaltres hem nascut després d'aquest Concili i no hem viscut altra església que la de després del Concili. I som persones convençudíssimes de que l'Església ha de caminar sobre les passes del Concili Vaticà II. Convençudíssims. És veritat que hi ha accions que s'han emprès al llarg d'aquest any, que a vegades es presenten com fruit del Concili, i jo penso que no som prou fidels al que el Concili Vaticà deia. I jo sóc de l'opinió que el que estem impulsant és profundament fidel al Concili Vaticà II, i determinades posicions que alguns d'ells defensen no són fidels al que diu el Concili Vaticà II. El que passa és que les formes no són les mateixes. Però jo no tinc pas la impressió, i li vull dir subratlladament això, que hi hagi un refús del Concili. El que passa és que una cosa és el Concili en els seus continguts, diguem-ne, escrits, doctrinals, una altra cosa és l'aplicació que es va fer del Concili en aquells anys en què hi havia una ebullició terrible. Aleshores, hem de distingir entre aquest moment de gran esclat, de gran florida d'un postconcili que trencava molles, que buscava noves fórmules, i després un moment més àton, que és el d'ara, però això no vol dir que el concili estigui oblidat. La feina d'un capellà és estudiar, resar i obeir. Quan falla una d'aquestes tres coses, trontolla. No? Llavors, si un capellà no resa, acaba predicant-se ell mateix. Si un capellà no estudia, acaba dient coses contràries al que l'Església diu. I si un capellà no obeeix, ja apaga i vamonos, perquè no hi ha unitat de vida. Amb això, els capellans de postconcili, ja els desorientats, que jo els hi dic, que han agafat una mica el magisteri pel seu compte. I això vol dir que hi ha capellans que treuen el reclinatori, que és allà on t'has de posar, i altre que el posa, i tal. I així, amb això, hem fet a la mateixa església un descriteri. Carlos Barroso va ser un dels diaques escollits per assistir al papa Benet XVI durant la consagració de la Sagrada Família. Aleshores, ell encara estava al seminari. Això ha estat com saltant paracaigudes, que no ho he fet mai, però de la intensitat i de l'emoció que ha estat tan intensa i tan constant que donava la sensació d'estar 2 hores de caiguda lliure. No? Jo de 17, 18, 19 anys estava molt per la festa. Home, també treballava i estudiava al mateix temps i algunes coses era responsable, però en altres, diguem, més del camí de ser capellà no anava, més aviat anaves per l'altre, no? I amb això, doncs, una mica de sorpresa va haver-hi. La primera missa es pot començar tard. Gràcies, mossèn. Així, sentiran tot el que em digui. Si es fica en mi, quedarà gravat. En Carlos ara ja és capellà. Avui farà la seva primera missa solemne. Mossèn Joan, el rector en actiu més gran de Barcelona, donarà el relleu al que serà el vicari més jove de la ciutat, amb 28 anys. De vostè he après tantes coses que no es poden ni comptar.
m'ha ensenyat a estimar els capellans, a fer un ambient familiar amb els que estan a prop nostre, a riure's d'un mateix i a estar sempre content. M'ha ensenyat que els millors rovellons són els d'Olesa de Bonesvalls. Jo, quan sigui gran, vull ser com vostè. Gràcies, gràcies, gràcies. La seva família de l'Opus Dei és a primera fila. És gairebé com casar un fill. Sorprèn que hi hagi tanta gent, i sobretot tanta gent jove, a l'església de Santa Teresa de l'Infant Jesús. La seva mare, emocionada, serà la primera a fer el bes a mà. Que hermosa eres. Ell el que ha vist és una família cristiana normal. El que hem procurat és que fos una vivència natural, alegre, que no veiessin, o sigui, que la religió com una vivència normal. Però és que ni siquiera parlàvem de religió. No. Nosaltres, des que estan a la cuna, els cantem cançons de cuna que parlen de la Mare de Déu. A l'hora d'anar a dormir, el Jesucito de mi vida. El Jesucito de mi vida, l'Àngel de la Guarda, dolça companyia. Tenim la costum de... Tot això, des que són nadors, llavors, clar, tenim la costum de beneir la taula. No coneixen una altra cosa. Coses normals. Beneir la taula. A més, hem buscat un col·legi que també practiqui el mateix, per tant, ells veuen el mateix a casa que en el col·legi. Doncs ara us explico la meva família. El gran és el Diego, que té 30 anys, després la Merceditas, que es va casar fa 5 anys i té ja diverses criatures, el Carlos, el que fa un mes i mig que es va fer capellà. La Elena... En Carlos i els seus 7 germans ja no viuen a casa dels pares, Carolina, però coincideixen els diumenges per dinar. I per últim, l'Eugènia. Hola, Carlos! Què tal? Com estàs? Lògicament, és en famílies molt religioses d'on estan sortint més sacerdots, i especialment entre els grups més conservadors com l'Opus Dei. Beneïu, Senyor, sisplau, nostre pa de cada dia, doneu-nos vostra santa pau, salut, feina i alegria. Si tu estàs en un ambient cristià, doncs és normal que d'aquí surtin les vocacions sacerdotals cristianes. Jo tinc que agrair, que a l'Opus Dei li tinc que agrair l'ajuda que m'ha donat per ser bona cristiana, perquè jo, amb ambients que he hagut en els últims anys, doncs que moltes amigues meves que eren cristianes, practicants i tal, com s'han anat refredant, no sé per què, no? Pues, potser jo hagués acabat igual si no hagués sigut per l'ajut de l'empenta, de la formació que tenim a través de l'Opus Dei. Jo conec moltes famílies que no són de l'Opus Dei que també tenen un ambient familiar que ja fa l'església a casa. És a dir, la família és, com es diu a l'església, l'església domèstica. Que l'Opus Dei és una via que té facilitats i que hi ha col·legis que t'ajuden i que té... Sí, és una veritat com un temple. Hi ha molts col·legis, hi ha vocacions. Per què? Perquè hi ha un ambient que van tots a la una. Hi ha unitat de criteri. I això facilita. Si als anys 60-70 sortien vocacions d'ambients més populars o de gent més de moviments més de base, doncs clar, aquests moviments els últims anys no n'han donat i n'han donat altres tipus de grups. Això també, o sigui, en definitiva seria una mica que també estem tenint els capellans que ens mereixem. És a dir, si les comunitats doncs, que es preocupen més d'això són les comunitats que es poden enquadrar en els moviments més conservadors, sortiran capellans més conservadors. Si els grups més oberts, més permeables, més dialogants, no es preocupen del tema vocacional, doncs seran grups que no tindran vocacions i que els capellans d'aquest perfil quedaran més reduïts. Què fa l'Església davant de la manca tan gran que n'hi ha de mossens? I la resposta, precisament, pregar. Amb la seva afabilitat i un català més que acceptable, en només 3 anys, en José Luis s'ha integrat al poble. Però tornar a veure una sotana pel Ripollès ha deixat atònits molts vilatans. Hola, bon dia! Vigila el gos, eh? Vigila el gos. Hola, Miquel. Una mica tard, però com sempre. En el nom del Pare i del Fill i de l'Esperit Sant. Mireu l'anyell de Déu, mireu el qui lleva el pecat al món. Hola, mossèn. L'emporto el paper aquest de l'enterrament. Molt bé. Sí. Cada setmana, José Luis es reparteix la feina amb el rector de Santa Maria de Ripoll, mossèn Melitó Tubau,
d'un tarannà molt diferent. Va ser capellà obrer i espectador d'una època de rebel·lió contra l'establert. Però no l'amoïna conviure amb una tornada a formes més tradicionals. Tenim alguna cosa especial? Hi ha que els hi agrada més aviat anar amb sotana o anar amb clergyman i altres que doncs, ens agrada més anar així normals i corrents. O sigui, no vol pas dir que ens oblidem de que som clergues. Si ara tornen a venir capellans amb sotana, no més cap problema, perquè ja ho havia viscut d'infant. Em feien una mica de por, perquè, esclar, sempre et cridaven pel carrer, saps, i una sotana imposa. Però, en fi, no és cap problema. Avui, què aporta el capellà a la societat? Quin és el seu paper? Quin és el seu rol? Això és molt més difós. Llavors, com a defensa d'això, moltes vegades s'ha volgut solucionar amb signes purament externs, com ha sigut doncs, tornar aquest vestit més sacerdotal, o posar el collet. Altres opten per un vestit modest i portar llavors una creueta aquí a la solapa. O sigui, buscar signes que identifiquin més de jo sóc capellà. El vicari peruà sobta alguns, però també té partidaris entusiàstics. Aquellos que son todavía novicios y poco expertos en el camino del Señor, si no se gobiernan... Cada mes es reuneix amb un grup de dones molt devotes. Maria, Mare de Déu, pregueu per nosaltres, pecadors, ara i a l'hora de la nostra mort. Amén. Gloria, Patri et Filio. D'una parròquia a una altra, l'estil canvia completament. Mossèn Carles Muñiz és delegat de joventut del bisbat de Sant Feliu i demà se'n va a Tesé, una trobada de joves ecumènica. Els grups amb què acostuma a relacionar-se no tenen res a veure amb els del capellà peruà. Què tal? Hola. Bon Nadal. Igualment. Bé? El capellà de la casa és el que truques quan... Tota la vida, el capellà de la família. Que et passa algú bo, doncs el truques i li dius, vine, i se presenta a les 11 a l'hospital del nen. No ens cal, per ser cristians, potser viure l'Eucaristia cada dia. Bueno, de fet, si és un memorial no cal recordar-lo cada dia, no? Quina poca memòria. I, doncs això, bueno, vivim el fet cristià des de... no des de lligats directament amb una parròquia, sinó doncs, trobant-nos aquí, sent cristians en el nostre dia a dia, en el nostre món laboral. La realitat és que les parròquies, la majoria de gent que hi va i que participa a l'Eucaristia són gent gran, per tant, jo crec que els capellans i tal estan fent bé, vull dir, estan fent les Eucaristies adaptant-les al tipus de gent que hi va. Jo a la parròquia no tinc cada dia la possibilitat de compartir la fe amb gent jove, no? I això també a nosaltres ens fa bé. L'Església és... el sistema intern en què l'Església funciona és d'una gran llibertat. O sigui, encara que de vegades ens acusa que som dogmàtics o som fanàtics, jo entenc que aquesta és una acusació que fa una miqueta de riure. Només cal veure el ventall d'opcions per entendre que aquí dintre ens diem Església tots i moltes vegades estem en posicions que no són ni de bon tros les mateixes. Bueno, et saludo. És una meravella, això. Sí, que ets el rector de Vic. De Ripoll. Mossèn Melitó està fent un inventari del patrimoni de l'Església a la zona. Ermites mig derruïdes, abandonades per la població. Com aquestes ermites, també el pes social del capellà s'ha anat descomponent. M'agrada construir. I és una cosa bona perquè així ens estalviem... a lo millor una mica de diner, si així doncs ajudem també a l'Església. I la setmana que ve, presos d'ETA demanen perdó als familiars de víctimes del terrorisme. Les paraules eren, vosotros matar todo lo que podáis. Él libremente tomó la decisión de entrar en ETA y de asesinar a gente. Te sientes sucio, te sientes que tú has sido parte de eso. Él constantemente repetía, he tirado toda mi vida por la borda.